Bueno, jo la primera cosa que vull dir, això ho dic sempre a tothom, és que a Barcelona tenim un servei públic de transport excel·lent. I aleshores es dirà, bueno, amb què? Pues, per què ho dius això? Bueno, pues fem allò que diuen el benchmarking, comparem-nos, no? El Groucho Marx diu que quan li preguntaven com està sempre deia comparat amb qui, no? Bueno, posem-nos a comparar, escolti, si viatgem per les ciutats europees o altres ciutats de l'Estat, ràpidament ens n'adonarem, és a dir, el metro de Barcelona és un metro eficient, net, segur, escolti, que resisteix la comparació amb el de Londres, amb el de París, o amb el de Roma, o amb el de Berlín, eh? Només dic quatre ciutats que no són cap minúcia. Els autobusos de Barcelona són autobusos nets, moderns, eficaços, que et porten tot arreu. No sé, tinc molt present l'autobús de la ciutat de Roma, que està molt bé, però és que el de Barcelona està molt millor. Aleshores, voldria que tots els ciutadans de Barcelona i els usuaris en siguessin conscients i se sentissin orgullosos de que tenim un bon sistema de transport públic. Això, doncs, és fruit de molts anys de bona feina, de moltíssims anys de bona feina, no? Aleshores, el que nosaltres aspirem, el que jo aspiro com a responsable de l'Autoritat del Transport Metropolità, doncs és que aquest nivell de qualitat es pugui continuar mantenint. Qualitat vol dir fiabilitat del transport. És un servei puntual, que és un servei còmode, que és segur, que és net i que és el que fa que la gent opti pel transport públic. En tot cas, els diré també que nosaltres, des de la Conselleria, com a responsables de territori i sostenibilitat, enfoquem les polítiques de mobilitat a Catalunya a favor del que en diríem la sostenibilitat, no només la sostenibilitat econòmica, sinó la sostenibilitat ambiental. I en aquest punt el sistema de transport públic juga un paper absolutament fonamental i tenim una intenció molt clara i decidida per fomentar el transport públic en el conjunt del país i, per descomptat, dins de les nostres possibilitats, doncs, col·laborar amb l'Ajuntament de Barcelona perquè a la ciutat també sigui així. Tothom ha de tenir molt clar que el transport públic es finança amb recursos dels ciutadans, sigui per la via directa o sigui a través dels seus impostos gestionats a través de les administracions. Per tant, hem de ser molt eficients. El que no ens podem permetre és allò que es diu en llenguatge ferroviari de passejar ferro buit. I a vegades estem passejant ferro buit amb dos mitjans en competència. Tenim un tren que va a mig buit i al costat d'un autobús que va a mig buit. Bueno, doncs la meva aposta en aquest cas és perquè decidim si el que ens convé és portar un tren ple o un autobús ple. Però no ens podem permetre continuar, doncs, amb certes dinàmiques d'èpoques de l'abundància, per la pròpia pervivència del sistema. O sigui, evitant que hi hagi modes de transport que competeixin entre si amb vores que no són punta, d'aquesta manera anirem a racionalitzar, doncs, els recursos, exigint una major, autoexigint-nos una millora de la gestió a tots els operadors, que segur que tenim marge, doncs, per gestionar millor, sense que ho hagi de notar l'usuari, fins i tot diria sense que ho hagi de notar el conjunt del personal que treballen a les empreses operadores. Això també em sembla que és, doncs, molt important, el mateix que estem intentant fer Generalitat, estem intentant fer ajuntaments, també això, doncs, ha d'arribar a totes les empreses operadores. I a partir d'aquí, si podem donar més serveis, els donarem. I si no en podem donar, doncs haurem de dir això toca més endavant. Però jo penso que racionalitzant el sistema segur que podrem treure recursos de llocs on no estan fent un bon servei i posar-los en altre lloc. I d'aquesta manera resoldrem les demandes, doncs, de la població. No podem fer obres que no siguem capaços de pagar. Perquè això de dir jo faig una obra i les pagaran els que vinguin darrere o fins i tot els nostres fills ens porta a que en aquest moment tenim compromisos de pagament fins l'any 2044. Això crec que seria una irresponsabilitat per part nostra continuar fent grossa la pilota. Si Catalunya aconsegueix la reivindicació sentida per la majoria de la ciutadania, que és el pacte fiscal, el concert econòmic, òbviament que aleshores sí que tindrem diners per poder tirar endavant una política d'infraestructures que és la que li correspon a un país amb el nivell de desenvolupament que té el nostre. A Barcelona, TMB és el que ens mou.